I seguim en futbol, però canviant de categoria perquè 3 equips mallorquins de tercera, Atlètic Balears, Ferrioler i Constància, disputen aquest cap de setmana partits molt importants pel seu futur. I l'Atlètic Balears és qui té més en joc. L'equip de la Via de Cintura pot ser de segona B diumenge a les 2 del migdia si guanya el Tudelano. Els d'Àngel Pedraza tenen l'eliminatòria a favor perquè es van imposar per 1-0 al partit d'anada, jugat aquí a Palma. Vamos con un gol de ventaja y vamos a intentar hacer un gol allí para que ellos también el partido se les ponga muy cuesta arriba. El Constància no juga a l'ascens directe, però ha de guanyar l'eliminatòria davant l'Ourense si vol seguir lluitant pel canvi de categoria. No ho tenen tan fàcil perquè van perdre la setmana passada a Terres Gallegues, també per 1-0. I també el diumenge sortirà al camp el Ferrioler, que juga a casa del Mairena i que en el partit d'anada no va passar de l'empat a 0. Guanyin o perdin, l'entrenador, Xavi Ferriol, ja se sent vencedor. És un premi per nosaltres des del moment que juguem la lligueta. El fet de que jugues el primer partit i aconsegueixes empatar amb aquestes circumstàncies que te dic, encara és un altre premi més. El que passa és que els jugadors, i jo mateix, són competitius i clar, anirem allà a fer tot el possible. Els 3 equips es juguen el seu futur més immediat diumenge a partir de les 12 del migdia, però és l'Atlètic Balears qui pot ser equip de segona B la setmana que ve.